l'acte de presentació de Banc Mediolanum aquí al Vallès Occidental, a casa nostra, en aquest espai magnífic, la masia de Can Vinyers de Matadepera. Espero que hagueu arribat bé i esteu a gust. La idea és fer aquest clima de relació, aquest networking que avui ens proposàvem. Us explicaré una mica el format de l'acte d'avui, que com he dit serà una mica distès, i la idea és que seguidament, després de la meva breu intervenció, agafarà la paraula el senyor Abel Rocha, grup manager de Banc Mediolanum, que el tenim aquí al costat i a qui li agraeixo moltíssim l'assistència aquí a Matadepera. I bé, amb ell ens aproparem una mica a la situació socioeconòmica actual i també parlarem del model de la nostra entitat, d'acord? Però sobretot de quins són els nostres valors diferencials, el nostre ADN. Finalment, ens dirigirem a aquestes tauletes que tenim aquí al costat, on la família Martino ens ha preparat aquest aperitiu que segurament ens agradarà i podem fer aquesta xerrada distesa tots junts. Bé, doncs comencem una miqueta per mi. Molts de vosaltres ja em coneixeu. A mi em toca avui fer un agraïment, sobretot, parlar del present i també expressar una mica els reptes i voluntats de futur. Començo amb l'agraïment. L'agraïment és per tots vosaltres que heu vingut avui aquí, aquesta tarda de l'esdeveniment, ja sigui perquè hem coincidit en alguna etapa professional anterior, també per l'amistat que ens uneix en alguns dels casos i, evidentment, pels vincles familiars, perquè també hi ha la meva família aquí i això és molt important. Per mi la part més important és que hagueu decidit això, venir, perquè el recolzament que m'esteu oferint i la il·lusió de celebrar aquesta nova etapa professional amb tots vosaltres és el que realment m'omple i m'omple de goig i d'alegria tenir-vos aquí. Després també vull fer un reconeixement especial a les següents persones que ara mencionaré de l'entitat, de Banc Mediolanum, que m'han brindat i obert les portes en aquest nou repte professional. Sobretot, el Joan Massana, el Pablo Lora, l'Abel Rocha, que tenim aquí al costat, el Jordi Carmona i també l'Aaron Castillo. Moltíssimes gràcies de tot cor per